Hola, soc l'Elvira Ramió, farmacèutica hospitalària i responsable del servei de farmàcia. La Clínica Girona disposa de l'únic servei de farmàcia privat de la ciutat i és la unitat d'atenció a pacients externs de referència a les comarques gironines, tant per funcionariat com per pacient privat. Una unitat de pacients externs tracta aquelles persones que necessiten medicaments hospitalaris especialitzats que no poden adquirir a les oficines de farmàcia, però que s'emporten al seu domicili sense necessitat d'ingrés. Des del servei de farmàcia ens encarreguem no només de dispensar la medicació, sinó també d'acompanyar els pacients durant tot el seu tractament, explicant com utilitzar-lo correctament, resolent dubtes, revisant interaccions, advertint de possibles efectes adversos i sempre treballant conjuntament amb els equips mèdics per garantir la màxima eficàcia i seguretat. El nostre objectiu és aconseguir una atenció farmacèutica segura, de qualitat i personalitzada per aconseguir els millors resultats en salut, sempre vetllant perquè els nostres pacients es sentin acompanyats amb un tracte proper i amb facilitat per contactar amb nosaltres sempre que ho necessitin.